Anem a intentar explicar un poc la pràctica dels climogrames. Primer de tot hem de tindre clar el climograma que anem a dibuixar. Mireu, a l'hora de dibuixar el climograma quedarem en classe coses importants. Quedarem que la temperatura la posaríem a l'esquerra, la precipitació a la dreta i que l'escala seria del doble. És a dir, si així esta distància són 5 graus, en precipitació serà el doble, 10. La idea d'això era, recordeu, l'índex de Gaussian, en el que tota la barra de precipitació que quedara per damunt de la línia de temperatura implicava que aquest no era un mes àrid. En alguna ocasió sempre se pregunta en els exàmens que indiques l'estació seca o els mesos àrids. Fa referència a això. Vos posa un exemple, és a dir, si ho fem en este criteri, imaginant perquè no sabeu molt bé que això fora este criteri, els mesos secs en este climograma, per exemple, este seria un mes humit, seria un mes humit, seria un mes humit, i ja seria sec, i estos mesos serien l'estació seca, ¿vale? Recordeu això. D'igual manera que este climograma tots els mesos serien àrids, i en este únicament seria àrid el mes de, crec que és juliol, ¿vale? Per això és important. Després també compten l'exageració. Nosaltres diguérem, és un criteri, però bueno, diguérem que 2 quadrets, del paper quadricular, que 2 quadrets aproximadament foren 5 graus, és a dir, de 2 quadrets en 2 quadrets i 2 quadrets el mes. Ho dic perquè també moltes vegades dona la sensació que este clima, al exagerar tant l'escala vertical, siga molt més calorós que altres. Únicament aneu en compte amb això. Normalment ens donaran esta taula, una taula semblant a esta, i és important, si no el teniu, normalment el donen la precipitació mitjana anual, que encara que siga mitjana anual, això és la suma de la precipitació en tots els mesos, i la temperatura mitjana, que sí que és la mitjana de les temperatures. Són dos valors importants, ¿vale? Dit això, hem de saber, hem de tindre clar els tipus de climes que es poden presentar. D'una banda tenim el clima oceànic, cornisa cantàbrica aproximadament. Després tindríem el clima continental, allunyat de la mar, no té influència marítima. Després tindríem el clima mediterrani, que és banyada per la costa mediterrània i que sobretot ho dividíem en tres. El mediterrani marítim, que seria la façana totalment marítima. El mediterrani estepari, teníem una part d'Almeria i Múrcia, és un mediterrani molt sec i important. En la vall de l'Ebre n'hi ha una part que és molt estepària, per raons diferents, perquè no arriba la humitat, però també és un clima que se considera estepari. I després tindríem el clima mediterrani continentalitzat, que seria les àrees que estan o que són de contacte entre el clima continental i este clima mediterrani. Després tindríem el clima de les Illes Canàries. El clima de les Illes Canàries n'hi havia tres variants en funció de l'altitud i en funció un poc de si els vents alicis donaven o no donaven. En principi és difícil que caigui un clima de les Illes Canàries. És més complicat, però podria caure, ¿vale? Però s'han de tindre claríssim tots. La manera d'identificar el clima o de com comentar-lo, recordeu que ho fem a partir de la temperatura de la precipitació. Per tant, no val dir que el clima és pluixós, sinó que s'ha de dir quant de pluixós i quina distribució de les temperatures té. Igual que dir que un clima la temperatura mitjana és de 17 graus, no es dirà res, perquè aquesta temperatura mitjana pot ser que en estiu fa moltíssima calor i en hivern molt de fred i la mitjana és 17, o que en estiu no fa molta calor i en hivern no fa molt de fred i també la mitjana és 17, per tant s'ha de tindre clar. Així n'hi ha alguns, crec que estan els 5 exemples. Mireu, clima subtropical seria el de les Canàries, molt poca amplitud tèrmica, varia molt poc la temperatura i no plou pràcticament res. Este ser un clima canari canvia. Si és un clima que estem mesurant en una muntanya que està o en la cima del Teide, que està a 3.000 metres, evidentment serà un clima pluixós. El mateix està a 600 metres, perquè en funció de l'altitud variarà un poquet. Però sobretot la precipitació varia molt, però l'amplitud tèrmica és un clima calorós i amb molt poca amplitud tèrmica. Mireu la variació del mes més fred al mes més càlid. En qualsevol dels altres climes, aquesta variació del mes més fred al mes més càlid és el doble o el triple. Este clima subtropical, difícilment la variació de l'amplitud tèrmica serà major de 10 graus, difícilment, no arribarà. Clima oceànic, primera característica, pluixós. Plou tots els mesos i plou normalment més de 800 o 900 mil·límetres. Se pot diferenciar en dos, si està un poc més a la costa o un poc més interior. Ho notarem un poquet en funció de les temperatures. És un clima que sol ser suau, perquè té influència oceànica marítima. Hivern suau, i un hivern suau què és? Pues aproximadament un hivern suau pot ser un hivern que està per damunt dels 6 graus fins al 10, aproximadament. I no molt calorós, pot estar al voltant de 20 i poc graus, aproximadament. Si l'hivern, en compte de 7 o 8 graus,
fa 5 o 6 i en estiu en compte de 23 o 24 pot fer 21, doncs possiblement sigui un clima que no està en la costa, és un clima oceànic però que sigui un poquet d'interior. El clima continental, la principal diferència, no és un clima tan pluixós, no plourà menys de 800 mil·límetres, i sobretot l'hivern serà fred, és a dir, l'hivern farà 5, 6, 4 graus, i en estiu pot arribar a 24-25, perquè n'hi ha molta amplitud tèrmica, perquè no influeix el mar. ¿Vale? Clima de muntanya serà un clima molt pluixós també, igual que l'oceànic, no se pot confondre, pot ploure molt, però sobretot la temperatura. En el clima de muntanya la temperatura en hivern serà molt freda, inclús pot estar baix de 0, i en estiu no arribarà o pot arribar al voltant de 20 graus. Clar, no podem confondre, els dos són pluixosos, si no tenim clar la temperatura es confondrem. I el clima mediterrani ja hem dit que s'ha dividit en 3, en general són climes suaus en estiu, poden estar per damunt inclús de 10 graus, però són suaus. Si té 7 o 8 graus, pues serà un clima segurament mediterrani un poc continentalitzat, i en estiu pot estar al voltant de 25. On anem a diferenciar estos del clima continental? En l'amplitud tèrmica sobretot, i la precipitació. El clima mediterrani normalment té una estació seca i són climes que plou molt poquet. Dins dels tres, l'estepari se considera que quan plou menys de 400 mil·límetres és estepari, i la diferència després entre el marítim i el continentalitzat va ser un poquet la temperatura. Dit això, està este clima específic. Este és un clima estepari, però que és un clima continentalitat. És un clima que se va diferenciar este clima d'este en la temperatura. Este clima és un clima calatallut, que pot tindre en hivern 4 graus, que no va ser un clima, no va ser l'hivern de Múrcia. ¿Val? Amb això jo crec que podem identificar el clima. Què se fa en el comentari del clima? Mireu, primer, normalment intentem dividir-lo en 4 paràgrafs. El primer paràgraf se va intentar dir un poc a justificar per què hem dit un clima o un altre, que va ser en funció de la temperatura i de la precipitació. En funció d'aquest climograma nosaltres hem d'encertar el clima. Una vegada tenim això clar, la següent qüestió que anem a dir és podem intentar parlar d'alguns factors termodinàmics. Podem parlar si està afectat per un tipus de borrasques, per massa d'aires més humides o no tan humides, de si alguna serralada o alguna part del relleu la illa o no la illa. Ese segon paràgraf, 2 o 3 línies o 4 sobre aquests elements. El tercer paràgraf podríem dir en quina part del territori, s'ha de dir en quina part de la península se pot donar aquest tipus de clima. ¿Val? I per últim, el quart paràgraf podem fer molt de xoc, però podem parlar o hauríem de parlar sí o sí de la vegetació, del tipus de vegetació, si és perenne, si és caduca, les principals espècies, com és la degradació, landa, garriga, màquia. Podem parlar un poc, podríem comentar un poc com poden ser els rius d'aquest clima, podríem parlar un poc de quins problemes o problemàtiques tenen aquest clima, com pot ser les pluges torrencials o les èpoques de sequera o les calamars. És a dir, tenim molt de xoc per intentar emplenar aquest comentari. ¿Vale? Espero que us hagi ajudat un poc el vídeo a aclarir-vos un poc com fer. El tema del climograma és una pràctica que sol eixir molt perquè pràcticament relaciona les 2 o 3 primeres unitats de la matèria. ¿Vale? Vinga, ànims i sort.